Ei, benvinguts a Autoteràpia, l'espai ideal per entendre i aprendre què és ser un bon conductor. Desgraciadament, no sempre tothom arriba a casa amb els dos retrovisors. A vegades passen coses i quan passen hem de tenir clar què hem de fer. Hola. Hola. Què tal? Hola, molt bé. Molt bé. Avui, accident. Quan arreu un accident, què és el primer que fem? Trucar. Trucar? Al 112, no? Al 112, sisplau. Molt bé, trucar al 112, sisplau. Molt bé, molt educats, eh? Molt bé. Hi ha un protocol que ho deixa molt clar. Jo m'imagino que tu tens clar. Sí, com bé. Fantàstic. I és el protocol PAS. Són tres paraules que ens marquen l'ordre. Quina és la primera paraula? P. P. I de la P de? Protegir. Protegir. Pas. La segona paraula quina és? A. Molt bé, de? Avisar. Molt bé. I pas, quina és la tercera paraula? Socorre. Molt bé. Aquest protocol és molt important. I en el consell d'avui farem un simulacre perquè s'entengui molt millor. Si com jo ara sou testimonis o us veieu implicats en un accident, calma. Els nervis no ajuden. El que farem serà seguir el protocol PAS. Quatre intermitents i aturo el vehicle a un lloc segur. Col·loco l'armilla abans de baixar del vehicle. Agafo el telèfon i abans de baixar del vehicle, atenció, que no vingui cap altre cotxe. Vinga, va, que ara toca protegir la zona de l'accident. El que farem és col·locar els triangles correctament, que siguin visibles com a mínim a 50 metres. I després de comprovar l'estat de les persones afectades en l'accident, trucarem al 112 i actuarem segons ens indiquin mentre esperem els serveis d'emergència. El 75% de morts en un accident es produeixen els primers 60 minuts després de l'accident. Una ràpida intervenció dels serveis d'emergència i, sobretot, protegir l'espai salva vides. Atenció, seguiu el protocol PAS si mai us trobeu en una situació semblant aquesta. Però us dic una cosa, millor no trobar-s'hi.